de Bouchard, Francesc d'Assís, home de diàleg. Francesc d'Assís era decididament un home sense fronteres, de diàleg i de trobada amb els diferents, que ha marcat la història de la humanitat. Durant els 10 anys més intensos de predicació i d'expansió de la fraternitat creada per ell, entre el 1210 i el 1220, amb aquest esperit de trobada i de diàleg, van prendre 3 viatges cap a terra dels Sarraïms, però només ho aconseguí el tercer intent. En el segon intent, entre els anys 1213 i 1214, la tradició diu que passà per Catalunya. El sant va emprendre el camí a peu cap al Marroc, on volia predicar el Crist i tenia l'esperança de morir, en tot cas, com a màrtir del Senyor. Una munió de llegendes i capelles fan referència al seu pas per la nostra terra. Es diu que passà per diversos indrets i per la mateixa ciutat de Barcelona. Segons aquesta tradició, en caure malalt s'hostatjà a l'Hospital de Sant Nicolau de Barcelona. Finalment, el 1219, Francesc aconseguí el seu objectiu, arribar fins a Síria i d'allí a Egipte, on trobà els campaments dels croats que assetjaven Damieta. Francesc s'hi presentà, però amb l'única pretensió de poder parlar de tu a tu amb el soldà Màlic al-Kamil. El soldà era un home culte que l'escoltà amb atenció i simpatia i fins i tot li concedí la possibilitat de quedar-se algun temps entre ells. El soldà quedà impressionat per Francesc. Però també Francesc, ens diuen els historiadors, quedà impressionat pel món musulmà i en els seus escrits es noten influències islàmiques. Certament, aquest fet, altament simbòlic, no tingué repercussions polítiques i militars immediates, però és un signe clarament evangèlic enmig de les croades i també en el nostre temps tan diferent del de Francesc, però en el qual hi ha enfrontaments entre l'islamisme radical i els països de cultura cristiana. L'exemple de Francesc pot ser inspirador d'un veritable diàleg i d'una convivència interreligiosa inspirada en l'Evangeli i en el respecte dels drets humans. El franciscanisme és molt viu a Catalunya i és especialment present, per exemple, en l'obra de Gaudí i en els escrits de Joaquim Ruyra. Amb motiu dels 800 anys del pas del Poverello per Catalunya, la família franciscana ha organitzat aquest any diversos actes, sobretot el passat 4 d'octubre, Festa del Sant. És cert que en aquell pelerinatge Sant Francesc va arribar fins i tot a Santiago de Compostela per venerar l'apòstol. Per això enguany, amb motiu d'aquest 8è centenari, s'ha constatat un augment dels pelerinatges a la tomba de l'apòstol. Benet XVI, el 6 de novembre del 2010, en la seva homilia a la plaça compostolana de l'Obradoiro, va dir: "Qui pelerina a Santiago, en el fons, ho fa per trobar-se, sobretot, amb Déu, que reflectit en la majestat del Crist, l'acull i beneix en arribar al pòrtic de la glòria." El sant d'Assís va cercar donar una resposta als problemes del seu temps des de la fe i des de l'experiència de Déu. I això és el que fa d'ell un exemple també per al nostre temps. Adéu-siau i fins la setmana que ve, si Déu plau.